Aquesta setmana, dilluns, dimarts, dimecres i dijous plourà. Divendres hi haurà sol i núvols. Dissabte tornarà a ploure, però diumenge sortirà una mica el sol, tot i que també hi haurà núvols. El cap de setmana la màxima estarà al voltant del 15 graus. La mínima serà avui dilluns amb 8 graus. Diuen que el que per març fa el dia 3 o fa la resta del mes, serà veritat? Des de 2007, l'OMS organitza el Dia Internacional de l'Audició per impulsar la detecció de qualsevol tipus de deteriorament o problema auditiu en tota la societat. Cal que prenguem consciència de com d'important és sentir-hi bé i cal cuidar les nostres oïdes, abaixant el volum dels nostres cascos o evitant anar a llocs amb massa decibels. També es busca que la població mundial es faci una revisió anual dels seus nivells auditius, per tal que si apareix alguna peruda no sigui massa tard per recuperar-la. Per tal de fer de manera molt senzilla aquesta revisió, l'OMS ha fet una app que és molt fàcil de descarregar, que es diu HearWho. Us animem que la proveu avui i així contribuir a millorar la nostra salut auditiva, que tan important és. Les danses coreanes tenen molta bellesa i color. La majoria són molt antigues. Avui volem destacar el Sejongwoo, que és un dels balls més famosos i difícils de Corea del Sud. Els ballarins vesteixen un jangsham, que és la roba tradicional coreana, i un barret blanc. També porten un tambor tradicional anomenat bugo, que és la part més important del ball. Es considera el ball més maco de Corea pels seus moviments calmats i representa el ball dels budistes. L'educació al Pakistan es divideix en 5 nivells: primària fins als 5 anys, nivell mitjà dels 6 als 8 anys, secundària 9 i 10 anys, intermedi 11 i 12 anys i programes. Hi ha un percentatge molt alt d'analfabetisme a causa del baix percentatge d'escolarització de les nenes menors d'edat. Això és a causa de la gran desigualtat de gènere que trobem en el país. Pakistan té com a referent la Malala Yousafzai, l'adolescent de 16 anys que va promoure l'educació femenina al Pakistan. S'ha convertit en una icona de llibertat al seu país, que ha permès augmentar la quantitat de dones que assisteixen a l'escola.